L'Altra Ràdio, la tecnologia audiovisual explicada de persona a persona i a l'abast de tothom. Aquest dimecres, dia 16 de juny, a les 12:05 del migdia, l'Altra Ràdio us oferirà els següents continguts. Des de l'Escola Montessori Palau de Girona, l'alumnat de la professora Mia Men reflexionarà sobre el món de la tecnologia, creativitat cibernètica, Big Data i intel·ligència artificial amb en Ramon Sangüesa, doctor en informàtica, professor de la Universitat Politècnica de Catalunya. L'univers d'internet i la tecnologia amb l'especialista Quico Gras, els aparells audiovisuals amb el professor Jaume Benet de la Facultat de Comunicació i Relacions Internacionals Blanquerna, la radioafició amb en Miquel Àngel Sáez, president de la Federació Catalana de Radioaficionats, l'actualitat de la ràdio a l'estat espanyol amb Lluís Segarra, de Guia de la Ràdio, la tecnologia social amb Fem Procomuns i el món de les minories culturals i els mitjans de comunicació amb Raül Martínez, doctor en Ciències de la Comunicació i professor de la Universitat de Vic. Tot això a través de Ràdio 4, a la freqüència modulada, televisió digital terrestre o bé per internet, i posteriorment podeu escoltar el podcast del programa en el web de RTVE. Gràcies per escoltar-nos i sobretot, molt bona ràdio.